Hola, hola, benvinguts a Rocket Watch, un altre cop. Avui canviarem la carcassa d'aquest rellotge, que està molt ratllada. No s'aprecia aquí, però realment està molt ratllada. Després, quan canviem de càmera, es veurà. Aquest rellotge és un Casio Royal, però si ho voleu amb el nom del Casio normal és el AE-1200 4HD. AE-1200 WHD UAV. Ara sí que ho he dit bé. Disculpeu. Vale? Doncs això. Doncs he comprat un mod que el tinc just aquí i li canviarem la carcassa. Què passa amb el Casio? Amb el Casio, el dolent que té és que és tot de resina. Menys la corretja, vale? L'original era una altra, que l'he ficat jo. Allò sí que és de metall, però el que és la carcassa és de plàstic. Vale? Aquí que tinc un regle. Mireu, escolteu. O sigui, no té... és de plàstic, no... I això, que és de metall, mireu. Vale? Si ho podeu apreciar, doncs millor. Si no... mireu aquí, això és metall. Això es veu que és plàstic totalment. I aquí es veu les ratllades. No és només una, Aquí es veu una gran, però està molt més ratllat. Doncs això. Li fotem canya i us ensenyo els productes que tinc, vale? Abans de que canvi en el mòbil, us ensenyo. A l'AliExpress us deixaré links a baix, vale? Així també ho podeu comprar. Si no us agrada la resina com a mi, doncs amb el Casio aquest, el Royal o els clàssics, també són de resina, menys uns que valen quasi 100 euros i no val la pena. Val més la pena comprar-se'l de resina i canviar-ho tu mateix. Així que això, vale? Doncs a l'AliExpress vaig comprar aquest i vaig comprar uns adaptadors de 18 mil·límetres a 20 mil·límetres, vale? Per tenir una corretja com més digna i més fàcil de trobar. Així que estic obrint, és el primer cop que ho veig. Mira, bé, una goma que és per el tema de l'aigua. Després ho ensenyaré bé, també. Bé, ostres. Un tornavís. Això que no sé què és. La capsa, que la penso llançar ara. Això què és? Vale, és una eina de rellotges. Això és per la corretja. Vale? No sé per què ho fiquen així, però bueno, ho torno a ficar, per si de cas. Però tinc la sort que això no ho necessitaré, perquè m'han regalat fa poc un kit de rellotger. Que ve lo imprescindible i lo més bàsic en la rellotgeria. Com aquí podeu veure, ho tinc tot aquí. I faré servir aquestes eines i no les altres, però aquelles les guardaré per un futur, si les necessito. Vale, doncs canvio de càmera i li fotem. Vale, com he dit abans, tenim l'adaptador, el rellotge, que aquí sí que s'aprecia que s'ha ratllat. Tenim la goma, uns tornillos i la carcassa com a tal, vale? I pesa, s'ha de dir que pesa lo seu.
Col·locaré el mòbil i començo a gravar i canviar tot. Vale. No em veureu la cara, però em veureu les meves mans. Vale? El primer que farem serà apartar això i treure la nostra corretja. I farem servir la peça que ens han donat. Ja que s'ho donen, doncs ho farem servir. Com es treu la corretja? És molt fàcil. Vale? Vas aquí i fas claca. Aquesta eina s'ha de dir que no és la millor, però bueno. I ja tenim això. Vale? Tinc pensat ficar una altra corretja en un futur, com potser un Atto, Cuero o aquesta mateixa. Vale? Però aquesta és de 18 mil·límetres, així que veurem. Això ho movem a part, de moment. I ho tenim aquí. Vale? Es buit, tio. Vale, sí. Es veu que està ratllat, o sigui, no hi ha cap més misteri. Així que ja ho tenim això, ara obrirem el això. I aquí estic buscant ja les eines adequades. Vale, aquesta va bé. Ho fiquem aquí. La resta ho fiquem dins. I li fotem canya destornillant. I segurament farem servir els mateixos tornillos, així que no els perdem. Els ficaré al costat. O aquí. A veure si ho podeu veure. Els fico aquí. Se m'ha anat. Quatre. I traiem la tapa. Vale? I és això. Així. Faig un vídeo amb el mòbil que ho podeu veure. Quan obres la tapa i treus els tornillos, la cosa es veu una cosa així. El que haurem de fer ara és treure aquesta cosa aquí, que és la pantalleta, i ficar-ho aquí dins. I tapar la tapa. I ho veureu en seguida. Continuem. Així que hem fet això. I ara, pues no sé com funciona, però agafaré les pinces perquè no m'enfio res de com es treu això. Vale, ok, entenc. Ho he tret. Es veu així. Sí?
Ho tenim així, amb el cronòmetre ara mateix, i ho deixem aquí per avall. I sobretot no us oblideu de lo negre, de la carcassa. Sí? I això ja ho podem apartar. I portem l'altre, que són molt similars i es notarà ara quan ho veiem. Vale. Ho tenim tot, I desembolico això. Ostres, com està embolicat això. Déu-n'hi-do. Per aquí. Doncs està hermèticament. Així que a la vieja usança. Ni així, Déu-n'hi-do. Això normalment ho faries amb les tisores, però com que no les tinc aquí, doncs toca fer el bèstia. Vale, doncs ara ho ensenyo bé i continuem. Vale, doncs aquí ho tenim tot. La carcassa nova, la tapa vella, els 4 tornillos, el plàstic aquest que va a sobre i el més important, el rellotge com a tal. Així que, i aquí tenim el vell, vale? I tenim que treure aquesta. Faré servir l'original de cinta de goma. Així que tornem a l'altra pantalla i ho muntem. Vale. Hem tornat aquí i li fotem canya. Vale? Així que el primer que farem és amb les pinces, si puc treure ara. Això ho fem la volta perquè no és igual quin sentit és, i això ho fotem aquí dins. Vale? Ho tenim ja ficat. Faig una mica més de pressió amb els dits. Potser hi haurà uns red flags aquí enormes, però no en sé més. Vale, això ho netejo. Res, ho tinc que treure perquè se m'ha embrutat. Se m'ha embrutat i no ho vull així.
Vale. Ara sí. Pinces i ho fiquem. Espitgeu bé perquè encaixa, vale? Vale? I tenim una cosa així. Ara toca ficar això. I suposa que serà una cosa així. Claca. Sí? De moment té bona pinta. Ara agafarem la goma aquesta d'aquí i ho ficarem allà. Que això es fa així. I ara, amb molta paciència, cosa que no tinc... Havia un pèl. Ah, vale. Cosa que no tinc gens... Perquè aquesta és més gruixuda o què? Vale. Ho hem fet bé. Sí, vale? I fiquem la tapa. Així. Sí, no? Ho he fet bé? Sí. En teoria ets magnètic, però bueno.
Vale. Bueno, aquí és anant apretant i ja està. Ara quan ho tingui apretat, tornem. Vale, mireu. Aquí, això que et venen, els claus que et venen són molt més petits que els originals, vale? Els originals es pot comprovar que sobresurten i els altres no. Així que si ho compreu, fiqueu els originals, si no, no aniran bé. Com ho podeu veure aquí, enfoca't, sisplau. Aquí sobresurten, vale? I l'altre no. Així que feu-me cas i fiqueu els que venen amb l'enviu. Vale. Ens falta ficar l'últim tornillo i ja haurem acabat aquesta part. Ja està. I ja el tenim. S'ha de dir que pesa, Pesa bastant, però val molt la pena, sincerament, Aquí tenim els altres tornillos, que els guardem a la bossa aquesta, per si algun dia necessitem tornillets, o cargols, que he dit tornillos, però es poden dir cargols. Així que això ho guardo. I ara toca que aquests en teoria són de 18. En teoria. Sí que ho són, sí. Vale. Sí? Doncs ara munto. I me miro perquè estan tots desmuntats. Això i ho fico i continuem. Vale, ja he col·locat això, vale, els adaptadors. M'ha costat una mica, per això no ho he gravat, em sap greu. Però ara des del PC gravo la resta, que el que faré és ficar les corretges aquí i ja està, vale? Vinga, ho faig, canvio de pantalla i li fotem canya. Vale, com he dit abans, ja ho tinc ficat, els adaptadors, i ara el que faré és ficar les corretges aquestes marrons aquí, que crec que pot quedar bé, i si no, en un futur ja ficaré algo metàl·lic i que pugui quedar encara millor. Així que ara averiguar quins són els grans. Aquest és un gran, que aquest és de 20, en teoria. I va aquí. Tinc que tenir molta paciència perquè si no... És que això no sé si és de 20, però potser m'he equivocat. És que està doblegat i tot aquest. Aquest segur que és de... Això és de 20. Aquest i aquest són de 20. Sí. I tu què ets? No, són tots iguals. Bueno.
Vale. Un ficat. Ara falta l'altre. Vaig amb cura per no ratllar-ho, Vaig amb molta cura per no... Se m'està anant això. Ara. Ja està. Ja tenim. Així que pujo la càmera. Hola. Giro això, que no se'm il·lumini tant. Aquí tenim el recanvi. Me'l fico i us dic. Home, el canvi es nota, Així que això... Ara sí. Pot així. I aquí tenim. Ara us ensenyo amb l'altra càmera, que es veurà molt millor. I per l'experiència de muntar-ho i tot, s'ha de dir que és bastant fàcil, vale? Potser hi ha una o dues coses complicades, com els adaptadors, però això és voluntari, o sigui, no és obligatori fer-ho. I ja està, és que no hi ha molt més de misteri. No li canviaré la corretja, perquè aquesta és xula, vale? I poc més. Moltíssimes gràcies per assistir en aquest vídeo. Doneu like, perquè ho necessitem tots els youtubers, vale? No em considero youtuber, sinó ho faig perquè a mi m'agrada, però perquè a mi m'agrada gravar, sobretot, vale? I això. Ara, just abans d'això, us faré un mini vídeo de com queda i tot això, i ja està, vale? Vinga, ens veiem al pròxim vídeo, live o short o el que sigui, i si us plau, subscriviu-se, doneu un like, que és gratis, i res més a dir. Així que... adeu! I com he promès abans, aquí teniu com queda la modificació. Sí? I aquí està el vell, que està ratllat amb el nou.